Tinc la sensació que és el que dèiem, és aquest joc de la bomba. No sé si en altres indrets té un nom diferent, aquesta mena de joc. De totes maneres, ja és habitual que a vegades en aquests entrenaments aquí que Setién faci exercicis diferents abans de començar pròpiament el que són els rondos. De totes maneres, ja hem anat veient també diferent repertori. A vegades són exercicis de passades, a vegades són exercicis d'un contra un, a vegades són, com diem, jocs d'aquestes característiques. De totes maneres, els jugadors del Barça, que segurament també agraeixen aquesta mena de moments de distensió abans d'un partit tan i tan important com el que es disputarà demà a partir de les 9 de la nit a Bilbao. Recordem que ja tenim un equip que...